Bon dia a tots. Moltes gràcies per aquesta magnífica iniciativa. Vull regraciar la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació. Crec que és una iniciativa laudable i és imprescindible apropar els mons de la secundària i de la universitat. Dit això, com el temps passa fugint, comencem ja. L'objectiu d'aquesta videoconferència és explicar-vos a vosaltres, els alumnes de segon de batxiller, els punts fonamentals del llibre segon de l'Ètica Nicomaquea, que com tots sabeu és el llibre que entra per al selectiu. Per a fer això, abans explicaré les línies bàsiques de l'ètica aristotèlica i primer que res faré una xicoteta introducció. Per tant, dividiré la meva exposició en tres parts. En la primera, una xicoteta introducció, parlaré del context geogràfic d'Atenes, parlaré després de la situació cronològica i per últim parlaré de l'obra aristotèlica. Després, en la segona part, com he dit abans, presentaré l'ètica aristotèlica, sobretot en relació amb la biologia, perquè crec que és fonamental remarcar el pluralisme aristotèlic. No se poden entendre les diverses facetes del pensament aristotèlic per separat, perquè sembla que els grans especialistes en Aristòtil volen remarcar la coherència que es pot trobar entre els diversos aspectes de la seva obra. I per últim, com he dit abans, l'objectiu és explicar el llibre segon de l'ètica nicomaquea. Bé, comencem amb la introducció. En primer lloc, com sabeu, fem una miqueta de repàs de primer de batxiller. Quan vareu estudiar el pas del mite al logos, vareu estudiar que hi havia diverses zones involucrades en allò que s'ha anomenat el naixement de la filosofia, el pas de les explicacions mitològiques a les explicacions filosòfiques. Trobem dues àrees fonamentals. Una àrea és l'àrea jònica, trobeu que podeu veure en pantalla en les polis d'Efeso, Mileto, i trobem una altra àrea importantíssima, que és l'àrea de la Magna Grècia, que és el sud d'Itàlia, polis importants com Siracusa, Taranto, Crotona. Doncs bé, aquestes àrees, segons Aristòtil, es caracteritzen cadascuna per remarcar una causa explicativa de la realitat. En general, se sol explicar que el pas del mite al logos consisteix en reduir la pluralitat de fenòmens de la natura i d'explicacions socials a un únic principi. El principi que van triar els iònics va ser el principi immaterial, la causa material, mentre que el principi que van triar els habitants o els filòsofs de la Magna Grècia va ser allò que podríem anomenar principi formal. Doncs bé, la importància d'aquests precedents és que Aristòtil els veu com a antecessors de la seva pròpia filosofia. I per tant, el que fa Aristòtil, tornem a remarcar el pluralisme aristotèlic, és integrar en un sistema les diverses aportacions dels seus antecessors. I per això Aristòtil podrà desenvolupar la seva famosa teoria de les quatre causes. Per què? Perquè integra en la seva pròpia teoria descobertes de filòsofs anteriors. Doncs bé, si vos heu fixat, tenim per l'est la influència jònica, per l'oest la influència itàlica i Atenes en el centre. Atenes, al llarg del segle V, assolirà la gran preeminència, tant a nivell polític com cultural. Serà, per exemple, la polis que regirà els designis de la Lliga de Delos. I en aquest sentit podem trobar grans figures polítiques com Pèricles, que després apareixerà com el model del prudent, i és l'ambient en el que després, en el segle IV, arribarà Aristòtil, al qual arribarà Aristòtil i desenvoluparà la seva tasca docent. Doncs bé, fixeu-vos, torno a repetir, Atenes en el centre de la cultura grega. Dit això, breument, un repàs de primer de batxiller, dic unes dates fonamentals per entendre la vida d'Aristòtil, d'on detindré, que les coneixeu, simplement per situar-lo cronològicament. En el 384 abans de Crist naix a Estagira, una polis, una colònia jònica en la Calcídica, molt prou de Macedònia. Després emigra a Atenes, estudia i dona classes a l'Acadèmia Platònica, del 367 al 347 abans de Crist. Després, el 343 abans de Crist és fonamental perquè educa Alexandre el Gran, amb la paradoxa que fins i tot els seus ensenyaments sobre política seran desfasats per l'ampliació imperial d'Alexandre el Gran, és a dir, que no li va fer molt de cas, no? el deixeble al mestre. Després, el 335, una data importantíssima, funda el Liceu a Atenes i en el Liceu és on desenvolupa la seva tasca docent.
i 322 abans de Crist, per últim, mor a l'illa d'Eubea després d'haver abandonat Atenes l'any anterior. Hi hagué una vegada disgregat l'imperi, hi hagué una reacció antimacedònica en Atenes i això obliga a fugir de la polis, a fugir d'Atenes. En l'obra aristotèlica podem trobar tres tipus de textos. Els diàlegs de joventut, escrits sota la influència platònica, amb una forta voluntat d'estil, diàlegs que malauradament han desaparegut, només conservem testimonis d'altres pensadors. Els tractats, o allò que nosaltres anomenem tractats, coneixem com a tractats, com l'ètica nicomaquea, que encara que nosaltres ho veiem de manera monolítica, no? Això és un llibre, això és un tractat, això forma part, o està format, millor dit, per notes que servien a Aristòtil per a preparar les seues lliçons al Liceu. Per tant, torno a repetir, això que nosaltres llegim de manera unitària està compost de notes de diversa procedència. I per últim, col·leccions, és a dir, llistats enormes, per exemple, de lleis o d'observacions biològiques que li servien a Aristòtil per a després configurar les notes que després serien editades com a tractats. En aquestes col·leccions podem contar, o respecte a aquestes col·leccions, podem contar una anècdota molt divertida, o almenys divertida per als filòsofs, no? I és que Aristòtil se burlaven d'ell perquè, com sabeu, Atenes era una societat esclavista i Aristòtil, en lloc de tindre un esclau que li llegira els textos, se'ls llegia ell mateix, de tal manera que va inaugurar un hàbit importantíssim en el posterior desenvolupament de la filosofia, que és l'hàbit de llegir en silenci, apuntar, prendre notes i després recopilar aquestes notes en les col·leccions. Doncs bé, repetim, perquè és molt important, el llibre que entra per al selectiu, el llibre segon de l'ètica nicomaquea, està compost a partir de les notes que utilitzava Aristòtil al Liceu per a preparar les seues classes d'ètica. Per això podem distingir, o els grans especialistes com Tomàs Calvo resumissin l'evolució de l'obra aristotèlica partint des d'una acceptació del platonisme que es podria observar en els diàlegs de joventut fins a l'elaboració d'un sistema peculiar, un sistema propi, allunyat del mestre, el mestre Plató. Al llarg de la seva activitat intel·lectual, revisar les seves pròpies teories i per això veurem fins i tot que en l'ètica nicomaquea se poden trobar diversos models de felicitat perquè el mateix Aristòtil, com qualsevol intel·lectual rigorós, evoluciona al llarg de la seva vida. Per tant, conclusió, no tots els tractats ni totes les parts de cada tractat foren escrits en la mateixa època, cosa per la qual l'obra aristotèlica es pot estudiar des de dos punts de vista. Primer, acceptuant o trobant les discrepàncies doctrinals, que és la dèria filològica, és la mania que tenim els filòlegs de buscar discrepàncies dins de l'obra aristotèlica, i per una altra banda, l'altra opció d'estudiar l'obra aristotèlica és accentuar la gran unitat, que és el que solen fer els grans filòsofs de la tradició anglosaxona, com per exemple David Bronstein, que subratllen l'extrema coherència de l'obra aristotèlica, no buscant les diferències, com fan els filòlegs, sinó buscant l'extremada unitat de l'obra aristotèlica. Així, a nivell de segon de batxiller, òbviament, no entrarem en aquestes disquisicions, però simplement que sapigueu que existeixen aquestes dues maneres d'aproximar-se a l'obra aristotèlica. En el PowerPoint podeu observar una sèrie de termes fonamentals per a entendre el lèxic aristotèlic que anirem explicant al llarg d'aquesta exposició. Comencem a la segona part. En la segona part parlarem de l'ètica aristotèlica en relació amb altres disciplines. Per què? Perquè torna a repetir que Aristòtil és un pensador pluralista, ja que pot tractar un mateix tema des de diferents punts de vista. Per exemple, el tema de les passions, fonamental en l'ètica, el pot tractar des del punt de vista de la relació amb el cos, un punt de vista fisiològic, en el d'ànima, en relació amb l'element patètic, en les tragèdies, i en l'ètica nicomaquea estudia les passions des del punt de vista de la reacció que tenim cadascú de nosaltres respecte a les passions. És a dir, no són bons o roïns per les passions que tenim, sinó que són bons o roïns per la forma de reaccionar davant de les passions en general. Hi ha alguna excepció que després explicitarem, però el que volia començar explicant
la importància d'entendre el pluralisme aristotèlic, com un mateix tema se pot explicar des de diferents punts de vista. Aristòtil també és conscient que el saber humà és molt divers i per això distingeix una distinció bàsica que s'ha d'explicitar abans de començar, és que hi ha tres àmbits fonamentals del saber: l'àmbit de la teoria, l'àmbit de la producció i l'àmbit de l'acció. En grec és l'àmbit de la teoria, l'àmbit dels estudis teòrics, l'àmbit de la producció, la pòiesis, i l'àmbit de l'acció, de la pràctica, la praxis. I cadascun d'aquests àmbits té una finalitat. La finalitat de la teoria és conèixer la veritat, la finalitat de la pòiesis és produir bons objectes, bons artefactes, mentre que la finalitat de la praxis és el punt de començament de la investigació d'Aristòtil en l'ètica nicomaquea. Per què? Perquè Aristòtil comença plantejant-se que totes les eleccions i totes les accions humanes tendeixen o tenen una finalitat. Una altra paraula importantíssima és la paraula telos. Per què? Perquè la filosofia d'Aristòtil també se pot caracteritzar com una filosofia teleològica. Considera que una de les causes importantíssimes per entendre qualsevol fenomen és la seva finalitat. En grec, telos. I quina serà la finalitat de la vida humana? Aristòtil ho té molt clarament. La finalitat de la vida humana és la felicitat, o en grec, eudaimonia, que també se pot traduir com benaurança. El component de la benaurança fa referència a aquells factors que no pots controlar del tot i que són fonamentals per a que te vagi bé en la vida. Benaurança. Per tant, la felicitat és la finalitat de la vida humana, és a dir, la finalitat de les eleccions i de les accions humanes. La finalitat de les finalitats. Aquesta finalitat de les finalitats es caracteritza perquè és última, és una activitat que no es fa per aconseguir una altra cosa, no és un mitjà, sinó que és la finalitat de totes les altres finalitats. Així és com comença l'ètica nicomaquea, el llibre primer de l'ètica nicomaquea. Ara bé, quin és el problema? I així comença el desenvolupament de l'ètica nicomaquea. Respecte al nom, en el grec de l'època, quasi tots estan d'acord que el nom de la finalitat de les finalitats, la finalitat de la vida humana, és la felicitat. Però a l'hora de definir-ho, ahir ja entren els problemes. Per què? Sembla que viure bé i obrar bé és el mateix que ser feliç, però a l'hora de definir què és viure bé i obrar bé sorgeixen les discrepàncies. Alguns pensen, els savis, que viure bé i obrar bé és una cosa i els habitants de la polis pensen que és una altra, les dones poden pensar que és una altra, els bàrbars del nord una altra, els bàrbars del sud una altra. Bé, davant d'aquesta diversitat de respostes a la pregunta què és la felicitat, Aristòtil se planteja una investigació rigorosa. Bé, comença Aristòtil dient que arribar al fi és el bé. El bé és l'objectiu de la vida humana i per tant ja podem establir una equació molt senzilla, i és que el bé de l'ésser humà és el seu fi, per tant és ser feliç. No? Podem tindre diversos béns, però sols hi ha un bé últim. I així ja comencen, en certa manera, els problemes des del punt de vista filològic. Per què? Perquè en el llibre 10 de l'ètica nicomaquea, que no entra pel selectiu, dirà que aquesta felicitat està basada en la contemplació, podem dir que és una felicitat teòrica, però en el llibre que ens importa, fins al llibre 6è, també podem trobar altres testimonis que diuen que la felicitat està fonamentada en la prudència, per tant seria una felicitat pràctica. Siga com siga, això pot explicar-se senzillament perquè aquests dos llibres, el llibre 10 i els altres llibres, van ser redactats en èpoques distintes de la producció aristotèlica, siga com siga, tant en la felicitat teòrica com en la felicitat pràctica, les dues tenen en comú que són el perfeccionament, teleiosis en grec, de la funció pròpia de l'home, ergon. Això què vol dir? Com hem dit abans, Aristòtil pensa que tota la natura tendeix cap a una finalitat. La natura no fa res en va. Si el ser humà té una capacitat intrínseca, una capacitat que el distingís dels altres animals, serà perquè la natura ha tendit
cap a la consolidació d'aquesta capacitat. És a dir, si l'ésser humà es caracteritza per la racionalitat, la funció pròpia de l'ésser humà serà aquesta racionalitat. De tal manera que la felicitat s'entendrà com el perfeccionament de l'èiosis d'aquesta capacitat. Això no vol dir que en l'ésser humà existisquen unes altres capacitats o unes altres funcions de l'ànima. Per què? Perquè en l'ésser humà se troben l'ànima vegetativa, la sensitiva, la racional, però aquestes ànimes també les tenen els altres animals. Per tant, són funcions de l'ésser humà, però no són funcions pròpies. Això serà important perquè la felicitat no podrà identificar-se amb el perfeccionament de la facultat vegetativa o sensitiva, sinó que la felicitat pròpia de l'ésser humà s'haurà de trobar, s'haurà de situar en el perfeccionament de la racionalitat. Per què? Perquè la racionalitat és la funció pròpia, l'ergon de l'ésser humà. Algunes característiques de l'eudaimonia. L'eudaimonia o felicitat és una activitat de l'ànima d'acord amb la virtut perfecta, importantíssim, perquè ja sabeu que el llibre segon, el que entra per al selectiu, és un estudi sobre l'origen i les característiques de la virtut. Per què? Perquè seguint les virtuts podrem arribar a la felicitat. Amb un exemple molt senzill, les virtuts són com els senyals que ens indiquen el camí cap a la felicitat, que és la línia de meta. Una metàfora molt senzilla que serveix per explicar la relació entre virtuts i felicitat. La vida té un camí i en aquest camí ens orientem gràcies a les virtuts. I quan hem desplegat, quan hem exercitat les virtuts, arribem a la felicitat, que és la línia de meta. Si no hi ha impediments externs. I, com veurem després, si hem nascut en un determinat ambient que ens possibilita desenvolupar aquestes virtuts. Per tant, seguint en la metàfora del camí, és una activitat contínua que es desenvolupa al llarg del camí de la vida. No és una passió puntual, com nosaltres tendim a identificar en la modernitat. En la modernitat solem identificar felicitat amb satisfacció, però aquesta satisfacció és puntual. I allò que és puntual, per al pensament aristotèlic, és inferior a allò que és continu. D'altra part, és agradable, això que significa que és plaer, és plaent, ens proporciona plaer desenvolupar les virtuts. Per una altra banda, també el que és virtuós, el model del virtuós pot ser el prudent, però també pot ser la persona seriosa que desenvolupa les seves tasques amb serietat, que és complidor, les pudallos. Aleshores, aquesta persona que és complidora, en certa manera, pot arribar a ser autosuficient. Després, al final de la explicació, explicarem en què consisteix aquesta autosuficiència. Per una altra banda, com hem assenyalat abans, la felicitat és final, què vol dir això? Que es cultiva al llarg de tota la vida. I per una altra banda, ja si ja està, com ho estem referint-nos a la felicitat teòrica, requereix temps lliure. Per què? Perquè sols amb el lleure, en grec és holé, podem desenvolupar les activitats pròpies de l'ésser humà, les activitats racionals. Si no, sempre estem o estarem pensant en la nostra pròpia subsistència, en satisfer les necessitats bàsiques que ens poden llevar el temps per a exercitar la raó. Torno a repetir, la raó és l'ergon de l'ésser humà i és la funció pròpia per a la qual, pues, està, o per la qual està destinat per natura. Per això és molt important, passar a un altre punt, que distingir tres conceptes: felicitat, alegria i plaer. La felicitat, com he dit abans, és una activitat contínua que es desenvolupa al llarg d'una vida. L'alegria és una passió puntual, mentre que el plaer és una sensació. Podem observar que pertanyen a gèneres distints. Aristòtil organitzava tota la realitat en gèneres i espècies. I això servia per a clarificar el pensament, però no tindre errors categorials. Aquest tipus de pensament és importantíssim, tal com podeu comprovar avui en dia quan entreu en classe de biologia. En classe de biologia encara repeteixen aquests esquemes d'organitzar les diferents espècies en gèneres i espècies. Doncs bé, a banda dels precedents il·lustres en la taxonomia, com podrien ser Linneu,
aquest esquema li devem a Aristòtil. Aprofite per a remarcar també la importància de remetre als aspectes biològics en ètica. Per tant, la felicitat és una activitat contínua, l'alegria és una passió puntual i el plaer és una sensació. En general, Aristòtil considera que no som virtuosos ni per les passions que sentim ni per les nostres sensacions. Una manera una miqueta reduccionista d'explicar això és dir que Aristòtil és un empirista radical i no som bons o roïns per allò que sentim, sinó que som bons o roïns per la forma de reaccionar a allò que sentim. En aquest sentit, podem sentir el plaer no és roïn, però el plaer tampoc és bo en si, el plaer és bo en una certa mesura. L'alegria pues, també és bona en una certa mesura, en uns determinats moments. De fet, si vos fixeu, pues, alegria en grec es diu hara, i a partir de hara pues, es troba o es forma un compost que és epihairekakia, que fa referència a l'alegria de o quan ens alegrem perquè els roïns triomfen. Això no podria ser mai una virtut i per tant no es podria apropar a la felicitat, sinó que ens allunyaria. Des d'aquest punt de vista, l'alegria, al igual que el plaer, se pot sentir de manera correcta o de manera incorrecta. I per això el més important és la manera de gestionar, la manera de reaccionar davant d'aquesta passió. Abans ja hem explicat el significat de la paraula perfeccionament, telegiosis, és a dir, acomplir amb el telos, amb la finalitat que per natura tenim, i el perfeccionament d'una determinada funció és l'exercici excel·lent o virtuós. Virtut en grec es diu areté, o la paraula areté en grec és polisèmica, se pot traduir com excel·lència, també se pot traduir per virtut. I torna a repetir, les virtuts més importants són aquelles que ens fan acomplir la funció pròpia. Ergon, torna a repetir. Ara bé, Aristòtil és conscient que, com hem dit abans, en l'ésser humà es poden trobar diverses funcions. En l'ànima humana es poden trobar diverses funcions. Poden trobar, i com a tals, com poden trobar diverses funcions en l'ànima humana, també poden trobar diverses virtuts, perquè cada virtut perfecciona una funció de l'ànima humana. I per tant, ja si ja enganxem en el final del llibre primer i el començament del llibre segon de l'ètica nicomaquea, hi ha virtuts ètiques, que són les que perfeccionen el caràcter, però també hi ha virtuts dianoètiques, que són les que perfeccionen el coneixement. És a dir, les virtuts ètiques són les que perfeccionen la praxis, mentre que les virtuts dianoètiques són les que perfeccionen el coneixement, és a dir, la part teòrica. Després, al final d'aquest apartat, doncs, també li dedicarem un temps a la virtut que fa de pont entre les perfeccions del caràcter i les perfeccions del coneixement, que és la prudència. És una virtut dianoètica, però que consisteix en el perfeccionament o en el saber deliberar gràcies al qual podem perfeccionar les virtuts ètiques. Bé, fins ací molt fàcil. Ara preparem ja el camí a la explicació que ens permetrà relacionar ètica i biologia. Hi ha una expressió conflictiva en l'ètica d'Aristòtil que és l'expressió virtut natural o tendència natural. Això què vol dir? Com explicarem després, que una persona pot néixer amb unes determinades inclinacions. I si les inclinacions, si les desenvolupa, pot fer que tinga uns hàbits que siguin acords, que vagin en consonància amb aquestes inclinacions. De tal manera que puguem tindre virtuts per separat. És a dir, un xiquet pot néixer amb la tendència a ser valent, repetís accions valentes, consolida l'hàbit de la valentia i, per tant, té la virtut de la valentia. Però, aquest xiquet que naix amb aquesta tendència cap a la valentia, pues, naix amb una altra tendència, que és la tendència a menjar molt. I pot desenvolupar un vici, com el vici del desenfrenament.
no pot parar de menjar. Aleshores, què pot passar? Que una persona pugui ser virtuosa en un aspecte i viciosa en un altre aspecte. Per què? Perquè ha desenvolupat unes capacitats que ja tenia per natura. Ara bé, el problema és que, com hem apuntat abans, que també hi ha una virtut, que és una virtut dianoètica, per tant, consisteix en l'hàbit de pensar bé sobre el punt mitjà en les deliberacions, que ens fa adquirir totes les virtuts. I per tant, podem dir que la prudència és una virtut total o una virtut integral, que ens fa triar el punt mitjà en cada cas concret, ni passar-nos ni quedar-nos curts. I des d'aquest punt de vista, la persona que ha desenvolupat l'hàbit intel·lectual, la virtut dianoètica de la prudència, serà valent, perquè no serà ni temerari ni serà covard. Serà temperat o moderat, perquè no serà ni desenfrenat ni insensible. Serà generós, no serà ni agarrat ni pròdig. De tal manera que és en aquest punt on entren en contacte les virtuts ètiques i les virtuts dianoètiques. I aquest punt és importantíssim, no s'explica en el llibre segon de l'ètica nicomaquea, s'explica en el llibre sisè, però és important per a donar-li coherència al complex text que és l'ètica nicomaquea. Això aprofite per a dir que si vos trobeu amb alguna dificultat llegint l'ètica nicomaquea, pues no vos desespereu, perquè els grans especialistes o els grans intèrprets de l'ètica nicomaquea també s'han quedat sobtats davant de la diversitat d'elements que s'han editat en l'ètica nicomaquea. Val. I ara ja passem a explicar les idees fonamentals d'un llibre fonamental, d'un llibre importantíssim que ha aparegut en els últims anys, que crec que vos pot inspirar per a la redacció de la pregunta d'un punt. Com sabeu, en el selectiu hi ha quatre parts. En la primera part vos donen un text i vos demanen que definiu dos conceptes d'aquest text, després que vos demanen que extragueu l'estructura argumentativa d'aquest text, després haureu d'escriure una dissertació i per últim haureu d'escriure una breu reflexió que relaciona la filosofia moral d'Aristòtil, l'ètica d'Aristòtil, amb altres parts de la seva filosofia, amb altres autors o fins i tot amb altres èpoques fins a l'actualitat. Doncs bé, jo vos proposo relacionar ètica i biologia. I com ho faré? Seguint les idees fonamentals d'un llibre publicat en l'any 2017, titulat From Natural Character to Moral Virtue in Aristotle, escrit per Mariska Leonisen. En el llibre segon, això és importantíssim, que quede clar, perquè és el que entra per al selectiu, es defensa, o Aristòtil defensa, que s'adquirís la virtut moral per habituació. Amb un exemple molt senzill. Ens fem justos, adquirim la virtut de la justícia, repetint actes justs. Ens fem valents, repetint actes de valentia. Ens fem moderats, repetint actes de moderació. Però no sols hi ha prou en fer les accions correctes, sinó que també, o això que nosaltres anomenaríem l'element objectiu, sinó que també cal una disposició que nosaltres en la modernitat podríem anomenar subjectiva. És a dir, el subjecte que fa aquestes accions per a ser just ha d'obrar coneixent la justícia. Però no sols això, sinó que ha d'elegir fer aquests actes justs. És a dir, si una persona fa un acte just perquè l'obliguen, el coaccionen, doncs aquesta persona no està obrant justament, encara que l'acte siga just. I també hem un altre element importantíssim de la virtut moral és la fermesa. Cal actuar de manera decidida. Cal actuar amb la fermesa que proporcionen els hàbits. Per què? Perquè si anem dubtant, de vegades podrem optar per una decisió, de vegades per l'altra. I això implicaria que no hem adquirit encara l'hàbit de la justícia i recordeu-vos que la virtut s'inclou dins del gènere dels hàbits. És a dir, si no hi ha fermesa o no és una resposta habitual, no hem adquirit la virtut. I també recordeu-vos del bonic refrany, no?, que una oroneta no fa estiu.
Pues un acte de justícia no fa una persona que siga justa. A banda d'aquesta explicació psicològica, torno a repetir que és la que heu de tindre clar tots, perquè és l'explicació del llibre segon de l'ètica nicomaquea, hi ha una altra explicació, que és l'explicació que Leunissen anomena fisiològica. I segons aquesta explicació fisiològica de l'habituació, diversos factors, com la dieta, l'exercici, el clima, el sexe, l'ambient, són crucials en el desenvolupament moral. És a dir, depenent d'aquestes circumstàncies, podrem desenvolupar o no aquests hàbits bons que són les virtuts. Per què? Perquè, com hem repetit abans, Aristòtil és un pensador pluralista i considera que un mateix tema es pot tractar des de diversos punts de vista. I el tema tant de les passions com ara el tema del plaer o del dolor no sols se tracten en l'ètica, sinó que també se tracten en els tractats biològics. Amb constatacions bàsiques. Recordeu que estem en el naixement de la biologia. No espereu grans anàlisis ni espereu descomposició d'elements, perquè òbviament Aristòtil no disposava de l'instrumental científic del qual disposem en l'actualitat. Però observava, perquè Aristòtil era un gran observador, fenòmens bàsics, com que les passions van acompanyades de plaer i dolor i no sols són, diguem, un element dialèctic o un element des del punt de vista dels conceptes, sinó que també fan referència a les alteracions fisiològiques que tenim quan experimentem el plaer o el dolor. Exemples. Quan ens enfadem, la ira va acompanyada de l'escalfament de la sang. Hi ha una alteració física, fisiològica, és l'escalfament de la sang, que va emparellada amb la ira. Quan tenim por, una altra passió, tremolem i empalidim i el cor se'ns refreda, no? Per explicacions que avui en dia estan completament superades, però que torna a repetir tenen la gran importància d'haver fundat els estudis rigorosos de biologia en el nostre pensament. La vergonya també va acompanyada de calor i els impulsos colèrics o els desitjos veneris també alteracions físiques. També tenen alteracions físiques. Per tant, resumint, segons Leunissen, i això és el que podeu utilitzar per a comparar ètica i biologia en la pregunta d'un punt, trobem tres graus en el desenvolupament moral. Primer, tenim unes disposicions naturals, com el xiquet que ja des de molt xicotet tendís cap a la valentia, o el xiquet que tendís cap a el desenfrenament, cap a penjar massa. Després, si aquestes disposicions naturals, en alguns llocs diu virtuts naturals, se repeteixen, se consoliden i formen les virtuts ètiques, de tal manera que el xiquet que tendís cap a la valentia des dels primers mesos de la seva vida pot tindre la virtut ètica de la valentia. Però seria una virtut ètica que pot existir per separat, és a dir, pot tindre la virtut de la valentia, però no la virtut de la moderació o la virtut de la generositat. I per últim, en el tercer escaló, el tercer grau del desenvolupament moral, trobaríem una virtut total o una virtut integral, que seria la prudència. La prudència, com hem explicat abans, és l'hàbit de deliberar bé, de trobar el punt mitjà entre dos extrems, per tant és una virtut ja no ètica, perquè la deliberació fa referència a un procés mental, però aquesta deliberació s'aplica a casos concrets, de tal manera que el qui desenvolupa la virtut de la prudència pot tindre, o millor dit, té totes les virtuts ètiques. I seria, per tant, el tercer grau. L'home prudent és el que té totes les virtuts ètiques. Per tant, resumint, per a la pregunta d'un punt, podeu explicar com hi ha una relació íntima entre la biologia i l'ètica. Hi ha qui gaudís unes determinades disposicions naturals, pot desenvolupar-les i construir les virtuts ètiques corresponents i, per últim, a mesura que vagi consolidant totes les virtuts gràcies a l'hàbit de la prudència, arribarà al tercer escaló o al tercer grau, que és la virtut total, la virtut integral.
Ara bé, fins a això sembla molt bonic, no? I també hi ha frases de l'ètica nicomaquea, el tercer llibre, que no entra per al selectiu, que fan pensar que tots podem ser amos del nostre destí, no? Amos del nostre caràcter, almenys. Però, i així ve el problema, en els escrits biològics, Aristòtil, que també és el predecessor dels anàlisis de sang, doncs, a l'analitzar els components sanguinis dels diversos pobles i que ha pogut observar, ja si ve una miqueta de biologia ficció, doncs observa que hi ha diferents característiques. La sang pot ser o bé calenta o bé freda. I la sang pot ser o bé fina o bé espessa. Depenent de la combinació d'aquestes característiques, que és una cosa que li encanta fer a Aristòtil i que replegarà tot el pensament medieval, construir quadrats d'oposicions depenent de les característiques que tinga cada element, només els mascles grecs disposen de sang calenta i fina. Els altres, els bàrbars del sud, no, perquè la sang dels bàrbars del sud serà freda i fina, la sang dels bàrbars del nord serà espessa i calenta, i el pitjor de tot seran les dones. Què vol dir això? Que els grecs són els únics que poden arribar a la virtut total. Per què? Perquè els bàrbars del sud comparteixen la sang fina amb els grecs i per tant poden pensar sobre què cal fer. Però al tindre la sang freda no podran adquirir la virtut de la valentia. Per tant, no podran assolir la virtut total. Això que sembla biologia ficció, biologia de primer de primària, encara en certa manera té una pervivència en el llenguatge popular. En valencià encara diem que alguna persona té la sang d'orxeta per a referir-nos a que té la sang freda i que davant d'una situació perillosa, davant d'un repte, no reaccionarà. Els altres casos també, en el cas dels bàrbars del nord, tenen la sang calenta i per tant, al contrari dels bàrbars del sud, poden arribar a ser valents, però al tindre la sang espessa no poden deliberar bé. I el pitjor cas de tot és el cas de les dones, que al tindre la sang freda i espessa doncs estan condicionades cap a la covardia i cap a la manca de deliberació. Conclusió d'això, les dones han de ser guiades pels mascles grecs. Així també teniu una pregunta d'un punt, també era la pregunta d'un punt per a relacionar diversos autors. Si estudieu Simone de Beauvoir, podeu relacionar el feminisme i la reivindicació de l'existència per a lluitar contra totes aquestes classificacions basades en un determinat tipus d'essència que es pensava que era tal, o que com a tal es pensava que era universal i era simplement la resposta a uns prejudicis de l'època. Per tant, resumint aquesta diapositiva, sols els mascles lliures grecs poden arribar a la virtut total. De tal manera que podem pensar que en el fons les notes que han servit per a editar l'ètica nicomaquea pues estaven destinades a un públic, és a dir, els oients de les seues classes en un públic de mascles grecs lliures, això és obvi. Per tant, aquests receptors ideals són els dedicataris són els qui s'adreça esta obra. Mariska Leunissen també fa referència a diversos altres llibres de l'ètica nicomaquea, final del llibre primer, quan diu que la felicitat necessita béns exteriors i per tant, aquests béns exteriors no depenen de nosaltres, ningú ha triat el color dels seus ulls, ningú ha triat el caràcter amb què naix i de la mateixa manera Aristòtil pensava que ningú ha triat la seva sang. La seva sang condicionava o predisposava cap a unes determinades tendències que en alguns casos, com en el cas de les dones, feien pràcticament impossible que assoliren la virtut total. Què vol dir això? Que la sort moral, té una gran importància en l'ètica aristotèlica. Per una banda, trobem frases, tornem a repetir el llibre tercer, que diuen que podem ser amos del nostre caràcter, triant les nostres accions, construïm el nostre caràcter i construint el nostre caràcter podem vèncer
o les dificultats de la vida, però el problema és que no tots poden elegir lliurement les seues accions i, per tant, no tots poden consolidar els hàbits de la virtut. Hi ha un factor de sort importantíssim. En conclusió, l'ètica aristotèlica, per a Mariska Leunissen, és més plausible, és més coherent, és molt coherent amb els tractats biològics, però és menys inspiradora. Per què? Perquè s'està adreçant a un públic determinat, als mascles grecs lliures, i en el fons és el que ens obviant o menys tenint aquestes teories passades de moda, aquestes teories que avui semblen biologia ficció, el que està dient és que la felicitat no està a l'abast de tot el món. Ni la felicitat ni la virtut estan a l'abast de tot el món. Bé, passem a resumir el llibre segon de l'ètica nicomaquea i amb això acabarem, aquest és l'últim apartat d'aquesta exposició. El llibre segon de l'ètica nicomaquea tracta de l'origen i de les característiques de la virtut. Recordeu-vos que en el llibre primer ja Aristòtil havia dit que la felicitat és una activitat de l'ànima d'acord amb la virtut, per tant, caldrà investigar en què consisteix la virtut per a saber com podem aproximar-nos cap a la meta de la felicitat. El llibre primer havia acabat amb la distinció que ja hem esmentat abans, que en l'ésser humà es poden trobar diverses funcions, en l'ànima humana es pot trobar la funció racional, però també es pot trobar una altra funció que és racional però sols per participació. En aquesta funció que és racional però sols per participació és on podem situar les excel·lències del caràcter. És a dir, les excel·lències del caràcter poden perfeccionar aquesta part de l'ànima que no és purament racional. Per tant, aquestes virtuts ètiques que perfeccionen la part racional per participació, millor dir racional per participació que dir irracional, aquestes virtuts ètiques tenen com a origen l'habituació, l'acostumament, és a dir, repetint una mateixa acció, consolidem l'hàbit corresponent i després, com veurem en el capítol següent, aquest conjunt d'hàbits configura el nostre caràcter. Per tant, cap virtut ètica ens ve donada per natura. L'únic que tenim per natura és la possibilitat d'adquirir-la. Això sí, si tenim la sang correcta, perquè si tenim la sang incorrecta serà molt difícil que puguem adquirir aquest tipus de virtuts. Com per exemple és molt difícil que els bàrbars del nord puguen adquirir la intel·ligència pràctica, és molt difícil que els bàrbars del sud puguen adquirir la valentia. I més difícil encara per a les dones. Però hem dit abans que hi ha una altra part de l'ànima, que és l'ànima racional, i també tindrà unes virtuts específiques, que seran les virtuts dianoètiques o virtuts intel·lectuals. L'origen de les virtuts dianoètiques o intel·lectuals no és l'habituació, sinó que és l'ensenyament, i per això requereixen experiència i temps. De tal manera, per exemple, que és molt complicat que els xiquets, fins i tot els adolescents, com podeu comprovar en la vostra experiència quotidiana, doncs sigueu prudents. Ho podem comprovar malauradament amb totes les precaucions que estem prenent ara doncs, contra el coronavirus. Per què? Doncs perquè la prudència s'adquireix amb el temps. Complicat que els adolescents doncs, sigueu prudents. No? Capítol segon. Una vegada explicitada la doble distinció entre virtuts ètiques i virtuts dianoètiques, Aristòtil continua endavant i explicita la seva famosa teoria de la formació dels hàbits. La repetició d'accions semblants consolida els hàbits corresponents i configura un determinat tipus de caràcter, de tal manera que es forma un cercle virtuós. La repetició d'actes forma els hàbits i una vegada ja tens l'hàbit, aquest hàbit predisposa a fer els actes que li corresponen. És a dir, repetint actes de moderació, per exemple, un exemple que els agrada molt als meus alumnes, repetint actes de moderació,
com esta vesprada, quan aneu a berenar, pues teniu una bolsa de croissants de xocolata, i un acte de moderació seria no menjar més croissants de xocolata dels que necessiteu en aquest moment. Repetint aquest acte, consolideu l'hàbit de la moderació i després, una vegada heu consolidat l'hàbit de la moderació, després ja no tindreu ganes de menjar més croissants dels que toca. Així, en la moderació, com podríem parlar, amb la valentia, amb la justícia, amb la generositat. El qui és agarrat, el qui és rata, pues li costarà moltíssim donar diners. Per què? Perquè ja ha consolidat el vici de l'avarícia. La idea més important del capítol tercer és que les virtuts ètiques van acompanyades de plaer en el seu exercici. Com ja hem dit abans, una persona justa que experimenta dolor a l'hora de fer un acte just, pues no podríem dir que és una persona virtuosa, perquè sembla que aquest acte de justícia o bé l'ha fet per imitació o bé l'ha fet perquè li han obligat. Una vegada explicat això, després hi ha un paràgraf molt important que va eixir en l'últim selectiu, i és que hi ha tres principis dels actes d'elecció i de rebuig, d'aversió. Els tres principis de l'elecció són la bellesa, la utilitat i el plaer. Explicar molt senzillament. Com triem a les persones o a les coses? Pues jo puc triar una persona o bé perquè és bona o bella, bona o bella ara ho explicaré, van juntes, o perquè és útil o perquè em dona plaer. Segons Aristòtil, això són els tres principis fonamentals de l'elecció. I els contraris també, perquè fuig d'una persona, o bé perquè és lletja, lletja físicament, lletja moralment, perquè és inútil, no em convé, o perquè no em dona plaer. Ara un minut per explicar això. Ja sabeu que l'ideal grec unís la bellesa i la bondat. En una paraula que sona una miqueta estranya per a la nostra vida, no? És la calocagacia. Fa referència a que generalment les persones belles o la bellesa de les persones també és un signe de la seva bondat. Això va experimentar una ruptura en el pensament socràtic i platònic, i així l'acudit freudià. Freud deia que això era perquè Sócrates Sócrates era molt lleig, no? Aleshores li convenia dir que la bellesa i la bondat no anaven juntes. Així també teniu un altre suggeriment per a la pregunta d'un punt, relacionar el que estem explicant amb Nietzsche, que és l'autor que molts de vosaltres estudiareu en la tercera avaluació. Aleshores, donada la importància del plaer, perquè, torno a repetir, el plaer és un dels tres principis de l'elecció, podem triar una persona perquè ens dona plaer, doncs aleshores és importantíssim que en l'educació moral tinguem en compte el plaer. Per què? Perquè des de xicotets cal habituar els xiquets a sentir plaer o dolor per les coses que cal. I qui diu per les coses, doncs també diu per les persones. A veure. Val, en el capítol quart, seguim endavant, aquestes notes poden parecer una miqueta disperses, però recordeu-vos que el mateix Aristòtil o els editors de l'obra aristotèlica van unir les notes que utilitzava Aristòtil per a preparar les seves classes. De tal manera que en el llibre segon pues, se troben repeticions, vots que fan referència a al caràcter de notes preparatòries de les classes d'Aristòtil, pragmateia en grec. L'home virtuós, com hem esmentat abans, no sols fa les accions bones, no sols fa les accions que després se consoliden en hàbits bons, que són les virtuts, sinó que les fa amb coneixement, amb elecció i amb fermesa, com hem explicat abans. No en detindré. Després, en el capítol quart, hi ha una crítica a l'intel·lectualisme moral. Com sabeu, de primer de batxiller, l'intel·lectualisme moral és la doctrina filosòfica que defensa que si coneixes el bé, fas el bé. Així de senzill. Aristòtil desconfia d'esta identificació simple, no? D'esta identificació barroera entre coneixement i bé. Fins i tot li dedica gran part del llibre setè a l'anàlisi del fenomen de la cracia, de la feblesa de la voluntat. Per què? Perquè una persona, i vosaltres pues, sou plenament conscients d'això, pot saber que una cosa és bona i no fer-la. Explicar molt senzillament. Una persona pot saber que fumar és roïn i estar tan enganxat, és a dir, haver consolidat l'hàbit de fumar, de tal manera que li costa moltíssim
desenganxar-se. Per tant, l'intel·lectualisme moral no és una bona teoria per Aristòtil. És la teoria que defensàvem Sòcrates i el jove Plató. El madur Plató doncs ja se troben alguns dubtes, però Aristòtil està en contra d'aquesta teoria i això és el que critica en el llibre quart. És a dir, que de les tres condicions anteriors, per a que una persona siga virtuosa de fer les coses amb coneixement, elecció i fermesa, la condició del coneixement és importantíssima, és molt important, però no és la més important. Per què? Torno a repetir. Perquè podem conèixer que una cosa és bona i no fer-la. En el capítol 5è, continuem avançant, explica a quin gènere pertany la virtut. Recordeu-vos que aquest esquema de pensament encara és vigent avui en dia en la biologia. De la mateixa manera que en la taxonomia biològica organitzem les diferents espècies i les agrupem en gèneres, doncs Aristòtil ho fa això en qualsevol àmbit de la realitat. I s'adona que quan organitzem els conceptes, les paraules, dels processos anímics, de les coses que passen en l'ànima, podem trobar passions, capacitats o potències i hàbits. La virtut pertany al gènere dels hàbits. I en este capítol 5è el que fa Aristòtil és un silogisme disjuntiu. Hi ha tres elements, A o B o C. Si no és B ni és C, per tant serà A. La virtut ha de pertanyer o als hàbits o a les passions o a les potències facultats. No pertany a les passions, no pertany a les potències, per tant, conclusió, pertany als hàbits. Això serà important perquè, com hem dit abans, això li permet distingir la felicitat, que és una activitat de l'ànima d'acord amb la virtut, de l'alegria, que és una mera passió. Així teniu el llistat de passions. També és important que, si teniu temps a casa, vos feu un esquema, el podeu posar fins i tot damunt del vostre llit, i podeu fer un cercle enorme per indicar el gènere dels processos anímics, de les coses que passen en l'ànima. Dins d'aquest gran cercle podeu dibuixar tres cercles més xicotets, cadascun dels quals per a els hàbits, per a les passions i per a les potències. Dins de les passions podeu incloure el llistat de passions que es troben en el capítol 5è. I després, com proporcionarem la llista dels hàbits, els hàbits es podeu incloure dins de l'espècie dels hàbits. Les virtuts i els vicis es podeu incloure dins del gènere dels hàbits. Ja sabeu que una virtut és un hàbit bo i un vici és un hàbit roïn, un hàbit dolent. Després, en el capítol 6è, explica, i tornem al pluralisme aristotèlic, la virtut des de dos punts de vista, des d'un punt de vista ontològic i des d'un punt de vista ètic. Això es pot representar senzillament amb un triangle. Si dibuixeu un triangle, la base del triangle, representarà el punt de vista ontològic. I des del punt de vista ontològic, la virtut és un terme mitjà entre dos extrems. Un extrem que es passa per excés i un altre per defecte, que no arriba. Tant els extrems, l'excés i el defecte, són els vicis. El punt mitjà és la virtut. Això, com o amb quines paraules ho explica Aristòtil? Amb les paraules de substància i essència, que són paraules fonamentals de la metafísica d'Aristòtil. Una manera molt senzilla d'explicar què és l'essència és dir que l'essència és una forma, el contingut de la qual és la definició. Més senzillament encara, essència igual a definició. Però des del punt de vista de la definició, la virtut és un punt mitjà. Però des del punt de vista ètic, tornem al pluralisme aristotèlic, un mateix terme se pot explicar des de diferents punts de vista, des del punt de vista ètic, la virtut no és un punt mitjà, sinó que és un punt màxim, perquè és una excel·lència. I com a tal, la elogiem, és un punt màxim. I així ja trobem les dues característiques o els dos criteris que ens permeten identificar què és la virtut.
La virtut és un punt mitjà, és a dir, podem identificar que entre la temeritat i la covardia està la virtut de la valentia, però des del punt de vista ètic la virtut no seria res de mitjà, no hi pot haver equidistància, sinó que la virtut és un punt màxim i com a tal s'enfronta tant a la valentia com a tal, com a virtut, s'enfronta tant a la temeritat com a la covardia. El capítol 7 analitza la teoria a les diferents accions i passions. La teoria de la virtut l'aplica a les diferents accions i passions. Recordeu-vos que en general, doncs el que estem analitzant en aquest llibre és la praxis, l'àmbit pràctic, les accions humanes. Doncs a l'hora d'actuar, els éssers humans o bé podem actuar i passar-nos per excés o podem deixar d'actuar o no arribar al punt mitjà i quedar-nos en el defecte. Exemples senzills. Una acció molt senzilla és donar diners. Doncs jo quan dono diners puc quedar-me en el defecte, és a dir, dono massa poc diners o no en dono gens, sóc un agarrat, o, per una altra banda, dono massa diners, deixo massa diners, no me'ls tornen i caic en el vici de la prodigalitat. Pues en l'acció de donar diners se pot aplicar la teoria del punt mitjà. I això ho podeu experimentar vosaltres en l'institut. Probablement hi haurà algun de vosaltres que sempre, dic sempre per exagerar, estigui deixant diners i després no els tornen. Pues aquesta persona estaria caent en el vici de la prodigalitat. Uns altres no deixaríeu mai diners i per tant pues tindríeu el mal nom del rata, l'agarrat. Pues entre deixar massa diners i no deixar diners hi hauria un punt mitjà. I així s'aplica a les diferents accions. Però també amb les passions també se pot aplicar la teoria del terme mitjà. Per què? Perquè no sols són bons a l'hora d'actuar, sinó que també són bons a l'hora de reaccionar davant de les passions. Torno a repetir, les passions en si no són ni bones ni roïnes. Són bons o roïns per la forma de reaccionar davant de les passions. Per exemple, davant de la passió del desig, una persona se pot descontrolar, se pot desenfrenar i caure en el vici del desenfrenament. Per exemple, la persona que veu una bolsa de croissants de xocolate enorme per a berenar i se'ls menja tots perquè no pot parar. El desig de menjar croissants de xocolata és més fort que la seva reacció. O també poden haver, diu Aristòtil que són molt estranyes, persones insensibles que no saben o són incapaces de sentir el desig adequat. Pues davant de la passió del desig, pozon en grec, pots tindre una reacció desmesurada o una reacció insuficient. El punt mitjà seria el punt virtuós. Però a banda d'això, és a dir, som virtuosos si actuem de manera, centrada o si reaccionem davant de les passions de manera assenyada, mesurada. Però també, diu Aristòtil, és una excepció, aniré ràpidament, se poden trobar també algunes passions que són en elles laudables. Recordeu-vos, hi ha dos criteris per a identificar la virtut. Un és el que la virtut és el punt mitjà, l'altre criteri és que la virtut és elogiable, laudable. Pues hi ha algunes passions que Aristòtil, fent anàlisi del llenguatge del grec de l'època, s'adona que algunes passions són laudables, com la vergonya, sobretot en la joventut, i la capacitat de sentir ira, de sentir enfado quan triomfa algú que no se ho mereix. Pues aquestes passions són l'excepció que diu Aristòtil que són virtuoses, però és l'excepció a la teoria. Això també significa que el mateix Aristòtil no estava ni convençut de les seues pròpies teories ni que era un dogmàtic, sinó que sometia les seues pròpies teories a excepcions. I acabem ja, queden només dos capítols. El capítol 8è, des del punt de vista ontològic, com hem dit abans, hi ha un continu, hi ha pràcticament infinites possibilitats de resposta davant de les passions, hi ha diferents, quasi infinites possibilitats d'actuar, la vida humana és diversa. Des del punt de vista ontològic, el contrari del vici, és a dir, el punt més allunyat del vici per defecte és el vici per excés.
el més allunyat de la covardia, des del punt de vista ontològic, és la temeritat. Però, tornem a repetir, això no és teoria, això és praxis. I, per tant, la virtut no és un punt, no és un punt mig aritmètic, no és, com posa l'exemple, entre 2 i 10, doncs el punt mig aritmètic seria el 6, i això és igual per a tots, a ser a Austràlia, ara i dins de 100 anys, sinó que el punt mig de la virtut és variable, depèn de les circumstàncies, i de vegades el punt mitjà de la virtut està més proper al vici per excés i de vegades al vici per defecte. Per això, exemples molt senzills, el vici per excés de la temeritat de vegades se pot parecer més a la valentia que no a la covardia. I al contrari, vici per defecte, pues el vici per defecte de la insensibilitat se pot parecer més a la moderació que no al desenfrenament. I per últim, abans d'acabar el llibre segon, Aristòtil dona consells per a aplicar la seva teoria del terme mitjà a aspectes concrets. Dona dos consells. Primer, cal identificar l'extrem cap al qual estem més inclinats naturalment. Tornem a veure la imbricació entre ètica i biologia. Cadascú de vosaltres ha d'analitzar i mirar des de xicotet cap a on ha tendit més. Alguns de vosaltres haureu tendit més cap a la covardia, uns altres cap a la temeritat. I una vegada heu identificat la vostra tendència natural, heu de tendir cap a l'altre extrem. Per què? Perquè és com si jo tinguera un llibre que estigui, o una fulla que estiguera doblada d'una determinada manera, doncs què he de fer? Per a que tornar a que estigui recta, l'he de doblar en el sentit contrari. Doncs de la mateixa manera, identifiqueu quines són les vostres tendències naturals i després heu de tendir cap a l'altre extrem, perquè tendint a l'altre extrem podreu arribar al terme mig, que és la virtut. I per últim, una última remarca d'Aristòtil és que tot això no es fa amb la raó fonamentalment. El més important és l'aisthesi, la sensibilitat, els sentits. Per què? Perquè tornem a la crítica a l'intel·lectualisme moral. No m'ha servit de res aprendre de memòria un llistat de normes. Per què? Perquè si després, en la situació concreta, no puc percebre amb els sentits com he d'actuar, doncs aleshores la norma abstracta no m'ha servit per a res. Per tant, el llibre segon acaba també amb una reivindicació dels sentits, de l'aisthesi. Tornem a repetir la idea que Aristòtil és un empirista. I en aquest sentit, doncs acaba també la meva exposició dient que encara que això, estudiar el llibre segon de l'ètica nicomaquea, és molt útil per a vosaltres, per a aprovar el selectiu, per a treure bona nota en el selectiu, doncs Aristòtil diu que estudiar aquest llibre per això doncs és una estupidesa. El més important és haver entès el que diu Aristòtil i aplicar-ho a les vostres vides. Moltes gràcies i molta sort per al selectiu.